aquesta estructura tarifària que han presentat o que s'està duent endavant penalitza xicoters consumidors i deixa sense abordar el tema d'opacitat i arbitrarietat del mercat elèctric espanyol. En el primer punt que senyaliseu o proposeu en la moció, de cara a instar al govern espanyol a establir un període transitori i una campanya d'informació i formació als consumidors, ens sembla molt interessant, però volguerà posar en valor que Catarroja sí que està fent els deures i sempre està al costat dels seus veïns i veïnes i s'han fet diverses formacions. Abans de la pandèmia, amb un fòrum ciutadà que està així en Catarroja, xerrada sobre consum energètic i sistema de producció d'energia i facturació. En pandèmia, tallers online d'eficiència energètica i ajudes a pimes i famílies, amb explicació del mercat i factura de la llum. I actualment, només que la vesprada d'ahir, un curs d'eficiència energètica i consum sostenible d'energia amb explicació del nou sistema tarifari i la nova factura. Per tant, i també, efectivament, des de Catarroja i en aquest sentit, s'està impulsant i recolzant des de l'Ajuntament la comunitat energètica de Catarroja, que actualment ja són unes 30 persones que estan constituint-se en cooperativa i organització ciutadana d'autoconsum, amb la intenció d'obtindre un balanç net d'energia total,